Igualment, hi ha moltes empreses i autònoms que per diferents raons no han pogut tramitar cap ajut ni Sí, sí, cap a les administracions. Què sí. recomaneu des del Col·legi de Gestors que podeu fer? Bueno, en realitat, totes aquelles empreses que poguessin tindre dificultats ara actualment o de futur, aquests ja s'han acollit a ajudes i a ERTOs i tot això. Aquests ja estan. I els que no s'han acollit és per dues raons, sobretot. Una, perquè han pogut continuar treballant i no han tingut que tancar el negoci. I la segona és que han tingut uns ingressos que aquests ingressos han topat amb la possibilitat de poder demanar ajudes. Vull dir, si, per exemple, per demanar ajudes tenen que tindre uns ingressos inferiors a un percentatge que es parlava del 70%, doncs, clar, si han tingut més ingressos del 70% ja no podien demanar aquestes ajudes. Però han fet aquestes qüestions. O han tancat perquè no podien anar bé o s'han vist d'això, o aquests altres no ho han demanat perquè s'han vist impossibilitats a conseqüència que els ingressos no s'hi han baixat tant de moment. A millor ara s'hi baixarà més, però fins a la fecha no hem tingut aquests d'això. Però, clar, hem de comparar els ingressos del febrer amb els del mes de març. Això va començar a mitjans de març, tot el tema de la crisi aquesta actualment. Claro, comparar 15 dies a el mes anterior és difícil. A partir d'ara, les comparacions, claro, ara ja comença a haure una baixada important d'ingressos comparat a els mesos anteriors.